em diuen Marta Meneu Borja i em dedique a recomanar llibres per internet. En este confinament, que no podem eixir de casa, estem tancats a casa, una de les activitats que podem potenciar i que podem aprofitar per fer més és justament la de llegir. Per això jo vinc a recomanar-vos un llibre que teniu disponible lliure i gratis en internet i amb el que aneu a passar una bona estona, aneu a entretenir-vos i damunt és molt fàcil de llegir. I és que l'Escola Valenciana ha alliberat un llibre que va editar fa uns anys amb motiu dels 10 anys del voluntariat pel valencià i nosaltres ara podem descarregar-se'l gratis en internet i podem llegir-lo des de casa. Vinc a parlar-vos de 10 de 2, que és un títol un poc estrany però té la seva explicació. 10 de 2 és un recull de 10 històries escrites per escriptores i escriptors arreu de totes les comarques valencianes que l'Escola Valenciana va editar fa uns anys amb motiu dels 10 anys del voluntariat pel valencià. Aleshores, tenim el motiu del 10 perquè són 10 històries i de 2 és justament perquè el voluntariat pel valencià és un servei gratuït que té l'Escola Valenciana on es dedica a fer parelles lingüístiques, d'ahir el 2, és a dir, hi ha un voluntari i una persona que vol aprendre valencià i consisteix a ajuntar-los i que aquestes parelles lingüístiques puguen practicar la llengua, no? Puguen quedar, puguen trobar-se en un cafè, en un bar i puguen parlar i practicar la llengua. I bueno, és en aquest escenari, no? És a dir, l'escenari de parelles lingüístiques amb el rerefons del voluntariat pel valencià en què se situen les 10 històries del llibre 10 de 2. La veritat és que són històries que a mi m'han agradat molt, són històries gracioses, són emotives, són per a passar una bona estona, són fàcils de llegir, són ràpides. A mi, per exemple, em va agradar molt la de Gemma Pasqual, que és com la segona o la tercera, es diu El començament d'una bona amistat i és com una trobada supercasual que no t'esperaries i que acaba en una parella lingüística, no? Vos vaig a dir els autors perquè pugueu posar-los cara, però ja vos dic que molts vos sonaran perquè la veritat és que és com si fos la plana major de la literatura valenciana. A banda de Gemma Pasqual, que ja l'he mencionada, està Joan Borja, Manolo Civera, Francesc Gisbert, Maria Josep Escrivà, Joan Olivares, Jordi Querol, Pepa Guardiola, Anna Moner i Carme Miquel. És a dir, 10 escriptors i escriptores que han escrit 10 relats sobre parelles lingüístiques, 10 de 2. Bé, espero que vos animeu a llegir-lo, la veritat és que no costa res descarregar-se'l. És una iniciativa que té Escola Valenciana, anomenada Escola a Casa, on estan alliberant contingut, on estan recomanant coses per poder fer a casa i em sembla una iniciativa molt guai per tindre coses a fer ara que no podem eixir a comprar llibres o ara que no podem eixir a fer qualsevol cosa com anar al cinema i a banda és molt guai perquè alhora està fomentant l'ús de la nostra llengua. Res, vos anime a que vos passeu per ahí i també vos anime a que vos passeu per les meues xarxes socials, el canal de YouTube La Prestatgeria de Marta, el blog La Prestatgeria i les xarxes socials de La Prestatgeria.